Scrabble en català a Vilafranca del Penedès. Proveu d'imaginar-vos que no existeix. A més en un local emblemàtic com és per la majoria dels vilafranquins del Figueroa, que és la seu dels castellers de Vilafranca. Com deien en aquella sèrie, ho hem fet tot amb el millor possible. Esperem que vagi tot molt bé, molt contents, i ja podeu anar siguient quan aquí els responsables ens indiquin contra quins robles L'instant. Doncs ara imagineu-vos que no hi ha cap estat pel qual morir o matar-se, ni veus que cridin sang. Imagineu la terra tota Maco, una paraula. Gamma alta. podeu dir que somiu. Veniu doncs amb nosaltres. Serà com un sol món. A l'estiu, exacte, veus? Si això és tu, aquesta se la foten, oi que... Que sigui tot. Això és una xarxa de fer pilars, veieu que només hi ha el forat. Això és la xarxa de fer 4 i 3 euros. Clar. Si cauen cauen a la xarxa. Clar, home. S'ho ensegen els nens als I això és castells. el forat. Ni més fam ni cobdícia, que som germans, germans i prou. Imagineu la terra tota de tothom. Podeu dir que somiu, però sé que no estic sol. Veniu doncs amb nosaltres i serà com un sol món. S'ha acabat el primer campionat d'Scrabble de Vilafranca. Em sembla que ha anat la Marta Piages, la Mercè Illa. De Canet de Mar. Aquesta realitzada al Museu de Vilafranca, que és una cosa que us recomano que Tercer premi. Montse Argueta d'Alcaimada. Classificat. I aquesta va pel senyor Octavio Mocano. Oh, bien. Senyor Carles Casanyes, que és la Podeu imaginar-vos que no existeix el cel, que no hi ha infern a sota, que sobre sols hi ha blau. Imagineu